estaba vera, vera, vera de San Juan. Amarrotín, amarrotán de la vera, vera, vera de San Juan. Radio Tàrrega, ja fet 60 anys, i amb aquest carrotín us volem felicitar. Amb el rotín, amb el rotam de la vera, vera, vera de Sant Joan. I amb el rotín, i amb el rotam de la garota de Temofotam. Felicitats! Happy Murray! To you!